Bona tarda i moltes gràcies als organitzadors d'aquesta sessió perquè realment vinc d'un aspecte una mica diferent però molt complementari. Crec que ha sigut una oportunitat per mi seguir no només el debat previ sinó estar aquí avui amb tots vosaltres. En principi jo treballo en una unitat sociosanitària, en concret a la Fundació Santa Susana de Caldes de Montbui. No sé si algú de vosaltres el coneixeu, però és un centre sociosanitari que té atenció per llarga estància, que es diu llarga estància, mitja estada, hospital de dia i programa d'atenció domiciliària, a més de residència social. Nosaltres estem ubicats en una comarca que és el Vallès Oriental i en concret en una subcomarca que atén a una població d'uns 56.000 i pico d'habitants i que dona cobertura a aquestes poblacions que aquí veieu amb el fons ataronjat i en concret la seva atenció sanitària està parcialitzada en dues àrees bàsiques, l'àrea bàsica de Caldes de Montbui i l'àrea bàsica de la Vall del Tenes. En primer lloc, nosaltres ja fa temps que treballàvem en el món sociosanitari i quan va començar el programa aquest del pacient crònic, complexa, doncs una de les primeres coses que ens va aportar va ser portar una nova manera de mirar als pacients crònics, en primer lloc. I aquesta nova manera de mirar els pacients crònics, que nosaltres en dèiem fràgils, coincidint amb el que deia la Roser, doncs alguna cosa ens ha servit de les reflexions que han sortit al voltant del tema. Hi ha hagut moltes aportacions. En concret, les reflexions ètiques que va fer el Departament del Comitè Consultiu de Bioètica de Catalunya ens deia coses que ens ajudaven a entendre com havien d'enfocar l'atenció, sobretot en el panorama de la complexitat vista no només com a complexitat clínica, sinó també com complexitat global del seu entorn i del seu mitjà en el qual s'estan desenvolupant, i entesa també, més que com a patologia, com a condició, que probablement en un altre context acabaríem parlant d'una síndrome. Ara és una terminologia que no acaba d'encaixar, no sé si l'Eina entre algú estaria d'acord, però la condició volia dir molt més que una sèrie de patologies. A més, nosaltres havíem estat parlant sempre d'atenció pal·liativa, tenien una unitat de cures pal·liatives, i això va obrir en el temps l'abordatge d'aquestes situacions de final de vida que van més enllà d'un terme de vida més curt, sinó que tens un projecte, un trajecte, amb diverses oscil·lacions en el seu estat de salut. I obria la finestra de l'atenció sociosanitària combinada en la primària i amb la de serveis d'abús d'una manera més sincrònica, més combinada, i no o blanc o negre, és a dir, o curatiu o pal·liatiu, sinó que començàvem a entendre per què podríem estar compartint aquell tipus d'atenció. Sobretot atencions o intervencions flexibles i compartides. Això reconec que des del sociosanitari, en el nostre cas, en concret en la nostra experiència, ens va servir d'apoyo, de suport, per poder afrontar un abordatge d'una tipologia de pacients que coneixíem però que no havien aprofundit sobretot en el que era el que se nos venia encima, que era que amb el desplegament aquest en la primària i sobretot en l'hospitalària, la manera de veure aquests pacients en l'hospitalària, ens anaven a venir molts més pacients al sociosanitari. Per què? Per afavorir el flux aquell que l'hospital necessita tenir en aquests pacients i que, per una altra banda, des de primària, també a l'identificar situacions complexes resultava a vegades difícil de continuar seguint atenent al domicili. Dins del nostre marc, com dic, nosaltres des de l'atenció sociosanitària la nostra intervenció és integral, valoració integral de tots els aspectes de les esferes de la persona i això combina amb diferents disciplines, però a més han de donar suport al cuidador, sobretot, i a més a coordinar-se amb altres equips de primària i d'hospital. I a més amb una situació que nosaltres ja havíem assajat en les nostres unitats, que era planificar de manera anticipada les decisions, perquè
ja ens ajudava això prèviament a aquest boom a poder determinar com aniríem acompanyant aquell procés de final de vida de les persones. Bé, davant d'aquesta obertura de casos que ens van arribar, ens vam plantejar seguir durant un any què era el que ens arribava, quina diferència hi havia i quines característiques tenien aquests pacients que ens arribaven amb aquests conceptes. I ens vam plantejar identificar quins problemes tenien, quins fluxos utilitzaven en els recursos de la zona, del nostre territori, i quines eren les necessitats més rellevants. Això ens va portar a atendre a un número de 58 persones aproximadament en el programa d'atenció domiciliària dit PADES i a unes 140 en el programa d'institucionalització o de mitja estada, aquí considerant que els pacients venien tant de primària com de l'hospital d'aguts. Vam trobar que com a problemes, bàsicament, els que determinaven més que ens demanéssim ingressar en la nostra unitat eren situacions d'immobilitat, de delírium i de dísnia. N'hi havia d'altres, però aquests eren els remarcadament sobresalients. Després, el que necessitaven aquestes persones, evidentment, era una avaluació integral i una de les qüestions que, com he dit abans, vam desenvolupar d'una manera més contundent va ser la presa de decisions compartida. I en un 60% vam arribar a elaborar un pla anticipat de decisions que després el pacient s'emportava amb ell si marxava a casa o... He de dir que com nosaltres no tenim accés al sistema informàtic de l'ECAP, la nostra manera de treballar ha estat que una vegada que l'equip ha consensuat amb el pacient o amb la família el pla de decisions, es passa a primària perquè primària en faci ús. I primària, sota el seu criteri, doncs el penja del PIC, si ho considera així. En definitiva, si volem mirar els perfils patològics que hem estat atenent prioritàriament, doncs han estat malalties degeneratives, tipus esclerosis, tipus síndromes de Parkinson i altres processos degeneratius, tant neurològics com autoimmunitaris o osteoarticulars, i sobretot insuficiències d'òrgan avançades, també demències. I dins de les insuficiències d'òrgan avançades, les prioritàries, les més abundants, eren la insuficiència cardíaca crònica, la insuficiència renal i la insuficiència respiratòria. Aquests eren els perfils. I la manera de moure's aquests pacients dins dels nostres territoris han estat aquestes. No sé, potser aquesta altra es veurà més bé, com van saltant d'un recurs en altres. Nosaltres, evidentment, només hem estat visualitzant els que entraven i sortien dels nostres recursos. Això vol dir que quan un pacient s'estava donant d'alta de la mitja estada i passava al programa PADES, passava a través de primària, evidentment. Per tant, dins de la mitja estada, les persones que tenien un 29% arribaven a l'alta a ser vinculats a un programa PADES. Al mateix temps, dins del programa PADES, vam passar de tindre pocs casos de pacients crònics complexes, majoritàriament maques, a tenir un 30% de la nostra cartera. Un 30% que no era en detriment de los que ja hi eren, sinó que era un 30% més de sobre ja l'atenció que donàvem amb el mateix personal, evidentment. D'aquí es va passar a veure també que pacients que estaven seguint des de primària i a través del PADES acabàvem tornant reingressant a la mitja estada perquè, doncs, quan hi havia processos de desestabilització, sobretot de la insuficiència respiratòria, en períodes hivernals, en períodes de crisis epidèmiques, doncs fèiem aquest circuit. Vam establir una red d'atenció que ens donaven suport en moments determinats. A l'hospital de dia passava un percentatge també important de persones, sobretot aquelles que necessitaven un procés rehabilitador funcional després d'una estada hospitalària, després d'haver passat un temps amb un dèficit funcional de la mobilitat. I una de les qüestions més rellevants per a nosaltres va ser detectar, que ja ho suposàvem, però ho vam poder constatar, que les necessitats socials d'aquests pacients eren les més difícils d'atendre. Això també s'ha vist aquests dies en el debat que hi ha hagut a la red. Moltes vegades les eines, la Roser també ho comentava, les eines tècniques de la nostra disciplina són les fàcils d'utilitzar. Ens resulten més
properes i més útils des d'un punt de vista tècnic. Però, en canvi, tota aquesta complexitat social que hi ha al darrere d'aquestes persones que nosaltres del sociosanitari veiem, de cuidadors, de dificultats per atendre segons quines dependències, de poder lligar molts recursos que els hi fan falta i que no estan a temps, ha sigut una de les qüestions que més ens ha frapat i que més ens ha qüestionat com estaven funcionant, diguem-ne. I en aquest cas vam identificar que el 94% de les pacients que teníem necessitaven d'atenció de treball social específic, ja no només per coordinar-se en primària i sobretot la primària social, evidentment, o altres unitats, sinó també per moltes qüestions, sobretot relacionades amb els temes de recursos, la sol·licitud del PIA, l'activació i l'actualització de la llei de la dependència. Tot era una sèrie de condicions que, a més, han anat canviant al llarg del temps, que ha requerit molt d'esforç i molt de dedicació. Bé, per dir, concretant una mica, quins han estat els punts crítics des del nostre punt de vista? Doncs, tot i considerant que ens ha ajudat aquesta visió que us deia al principi de la cronicitat, doncs el primer ha sigut la dificultat per accedir als recursos socials que moltes vegades aquestes persones acaben necessitant i que no estan en el temps engranades en el moment en què es necessiten. Sobretot també perquè al mateix temps el hàndicap més important que hem tingut és que l'atenció des del punt de vista sociosanitari ens l'han estandarditzat en unes dates. És a dir, hi ha un marge de temps que està calculat en funció de patologies, no en funció de les necessitats d'aquell pacient, de com repercuteix en la seva funcionalitat i amb la possibilitat d'ajustar-ho en el seu entorn. I això ha creat una gran dificultat. Uns altres punts de dificultat que hem trobat són els relacionats estrictament amb el pacient, com informar el pacient d'aquella situació, com valorar les competències i fer-les compatibles en el que ha d'entendre i en el que podem explicar perquè pugui acabar prenent decisions, quines realitats són compatibles amb la seva pròpia entorn, sobretot perquè depenen la majoria d'ells de cuidadors que, a més, primer que hi siguin, segon que siguin hàbils o que tinguin les habilitats necessàries per atendre aquella circumstància, o les competències, o la idoneïtat mateixa. Això al professional li representa una actitud no només de voluntat, sinó de més de temps, perquè això requereix espai, temps, confiança amb l'altre. Un altre element crític ha estat aquesta proliferació d'equips. En principi ens relacionaven primària i centre o programa domiciliari, hospital i ara teníem les gestores també. En el nostre territori tinc que dir que nosaltres ens hem relacionat majoritàriament amb primària, perquè també hi ha hagut diferents maneres d'abordar-ho des de primària, però també hem incorporat a la xarxa a les gestores de casos. Evidentment, això és un punt que requereix esforç i temps i parlar-ne i assajar. I els elements també que facin viable que allò que decidim, allò que comentaven del PIC, també m'ha ressonat molt, de dir, prens unes decisions i com aquestes decisions acaben sent realment possibles perquè arriben allà on el pacient ha de ser atès. Nosaltres, en principi, deixàvem en els domiciliaris al domicili un full d'informació clínica domiciliària, ara passem a primària perquè l'entri a la PIC. I quins reptes crec que se'ns obren amb aquesta nova situació? Per mi seria fer possible la congruència en les mirades dels diferents equips. Crec que hi ha molt bona voluntat per part dels professionals i seria interessant poder fer congruent les mirades. I després tindre una miqueta més de marge en la utilització dels recursos sociosanitaris en el sentit de l'agilitat, l'agilitat per gestionar un suport al domicili, l'agilitat per poder fer un ingrés a una residència perquè no pot tornar al domicili. Jo crec que aquests dos punts els aportava aquí, segur que n'hi ha molts més i que al llarg de la tarda ens sortiran i per mi
Gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Pilar.